El problema de la humanitat no és que faltin aliments, sinó que moltes vegades aquests productes no arriben a les persones que ho necessiten. El Banc dels Aliments ho fa possible. Els aliments que es malbaraten són aliments perfectament comestibles, però que, per raons estètiques o d'etiquetatge, surten del circuit comercial i es malbaraten. El Banc dels Aliments dona una segona oportunitat a aquests productes per evitar que es descartin. Detecta totes aquestes possibles fonts de pèrdues de productes i els dona una segona oportunitat. Una fruita madura amb una esperança de vida curta es pot transformar en un suc. Tot i així, la contribució que fa el banc a la societat està molt lluny de ser una dieta completa. La Fundació només pot cobrir el 30% de la dieta d'una persona. Les petites quantitats que llencem cada dia es converteixen en tones i tones d'aliments descartats al final de l'any. El 50% del malbaratament es produeix a les llars. Treballem des de casa, planifiquem la compra d'aliments. Comprem allò que necessitem i consumim. Els canvis comencen amb petites accions. La lluita contra el desaprofitament comença amb tu. El malbaratament és cosa de tots.